10 i 35 minuts passant de les 10 del matí. Aquest dissabte es fa la presentació d'un llibre que de ben segur serà molt esperat i molt ben rebut per molts calellencs i calellenques. El llibre que homenatja a la figura de Jaume Prunes. Un recull de fotografies, textos que ens portaran a recordar la trajectòria de Pruna. Una bibliografia que ha fet el seu fill que intenta retre homenatge a la seva figura. Una figura que, recordem, ha estat al pal de paller en la promoció de la cultura calellenca, però també catalana, i que l'any 2017 rebia el Premi Ciutat de Calella. Avui descobrim tots els detalls d'aquest llibre amb el seu fill, que ja és aquí a l'estudi, Albert Pruna. Benvingut. Bé, moltes gràcies. Que ens vas dir, quan el presenti tornaré. I sí, t'hem tornat a convidar. Sí, ha gairebé passat un any, eh? I ha gairebé passat un any. I amb en Gerard Olmos, que ja ha estat l'encarregat de fer la part gràfica, el dissenyador gràfic d'aquest llibre. Benvingut. Hola, bon dia. Molt benvinguts a tots dos. L'Avi Pruna, una persona molt important per la ciutat. Sempre que vens aquí a la ciutat ho recordem, que feia molta feina i que ara queda plasmat en un llibre, no? Bueno, aquest llibre és un recull biogràfic de l'arribada del meu pare aquí a Calella l'any 52. Ell treballava a Mataró, el meu pare és mataroní, fill d'adopció de Calella, i bueno, treballava en una empresa de... com ho deien allò? Espera't, que no em ve el cap. Treballava d'administratiu en una empresa. Uh-huh. Llavors els impresos de l'empresa els feia l'impremta Cardó, aquí a Calella, que estava en el carrer Ansel Clavé, número 125, i bueno, baixava aquí de tant en quant a buscar els encàrrecs, el que li demanaven. El meu pare va marxar a l'Emili, i al tornar de l'Emili es va enterar, doncs, que la impremta havia fet suspensió de pagaments, estava tancada. Llavors, amb el seu soci a Mataró, el tio Quico, Francesc Planchart, doncs van posar fil a l'agulla i varen obrir altra vegada l'impremta i es van posar a treballar. En aquells moments Calella doncs, començava a bullir turísticament, hi havia molta feina, i van veure doncs, que allò era una bona manera doncs, de poder tirar endavant un negoci aquí a Calella que era molt, molt pròsper. I a partir d'aquí doncs, va anar seguint tota la directiva del meu pare doncs, aquí a Calella, va començar a conèixer gent calellencs i no calellencs doncs, que van començar a treballar a l'impremta, a partir d'aquí va conèixer en Jaume Marxuach, una sèrie de personatges d'aquí a Calella, en Quim Codina, que fa poc que va traspassar, va una sèrie de gent, i ell es va anar mica en mica integrant, vull dir que va anar sentint, es va començar a sentir, suposo, una mica calellenc. Mm-hmm. Per tant, a tots aquests reculls ho podrem llegir, no?, en el llibre. Sí, bueno, el llibre és una petita biografia del meu pare, comença, que comença amb quatre parts, que és la Prunera, que és el meu pare quan era petit, la seva vida a Mataró, la Pruna Verda, que és quan el meu pare comença a descobrir Calella i es va fent gran, la Pruna al punt, que és un escrit amb fotografies del punt nàlgic doncs, del meu pare, i la Pruna madura, que ja és, diguéssim, la part que el meu pare ja, doncs, ja va començar a fer-se gran, fins que va traspassar el dia 10 de gener del 2019. Mm-hmm. És un llibre que ara li pregunto a en Gerard, que quan vas venir, per exemple, aquí a la ciutat ens vas dir, hi hauran textos però també moltíssimes fotografies i moltes inèdites. Imagino que aquí ha entrat en joc el teu treball com a dissenyador gràfic, no? Sí, clar, perquè teníem un recull de, jo què sé, 200 fotos, 200 i pico fotos, antigues, noves, hi ha moltes imatges de fa 5 anys, com de fa 50 anys, i llavors d'alguna manera doncs ha sigut retocar, moltíssim de treball de retoc d'imatge, de digitalitzar-les, va, o sigui, passar-les a digital les va fer, ho van fer a Fotofilm Calella, i la meva part ha sigut donar-los la vida, o sigui, enfocar-les i donar-los la nitidesa necessària per poder fer un llibre de qualitat. Actualitzar-les una mica, no? Aquestes fotografies antigues que a vegades sí. La resolució no seria la millor quan les passes a digital, no? Sí. T'has encarregat d'aquests retocs. Sí, llavors, o treure-li brutícia, bueno, un sinfín d'històries que fas que després diguis, ostres, aquesta foto no té 50 anys, però sí la té. Per tant, veurem fotografies que pensarem, aquesta foto no pot ser de fa molt, però semblaria actual, no? Aquesta ha sigut la idea. I també, bueno, i treballar, també intentar equiparar a nivell de colorometria tot el que són
que no hi hagin fotos més que destaquin més que uns dels altres. I imagino també que segurament en llibres així bibliogràfics que comencen molt enrere en el temps, quan les fotos eren en blanc i negre, també segurament a mesura que avancem en el llibre veiem l'evolució del color, no?, en la fotografia. Sí. Que això també, sí, d'aquests llibres històrics, doncs són... Clar, hi ha molta imatge en blanc i negre i moltíssima imatge a color i moltíssima imatge en sèpia. Us ha costat, perquè el teu pare feia moltíssimes coses, us ha costat triar, fer un triatge sobretot de les fotografies i també del que volies explicar en aquest llibre? Aviam, el meu pare era una persona que ho guardava tot. A casa, has tingut molta sort, a casa, no, això? A casa vam trobar de tot. I aquest llibre neix d'una troballa a casa del meu pare que jo no sabia ni que hi era. Diguéssim, com va traspassar el meu pare, van començar a buidar el pis i de sota un armari va sortir una caixa. I aquesta caixa, allà hi ha tots els projectes del meu pare, des de l'impremta de Calella fins tots els negocis que va arribar a tenir i fer, tant a Calella, a Malgrat, a Mataró, a Sant Pol. Tot això està reflectat en el llibre, tot això en explicacions i en fotografies, que és la part, diguéssim, de negocis que ell va tenir. Després hi ha una part, doncs, dels negocis que no van anar bé. Després hi ha una part de lo que li agradava amb ell abans d'entrar molt a lo que va ser com una persona pública, que era fer teatre, i nosaltres ens feia fer pel·lícules, fèiem cine. I anàvem a concursos de petits i ens feia fer coses i fèiem pel·lícules. Molt, per això li agradava molt. Després, quan es va començar a embolicar, surt una altra part, que és la part, ja hi va haver el Pavió Moltó, i llavors hi ha una altra part, que és la part de la política. El meu pare es va presentar dues vegades a les eleccions, una l'any 73 amb Unió de Centro Democrático i l'altra l'any 83, em sembla que va ser, amb Unió Independent de Calella. Doncs d'això també en parlem. Després entra la façana, diguéssim, l'explicació de Creu Roja, dels anys que va estar Creu Roja. Després explica tot el del Pavi Moltó, però una altra vegada explicar tot el del Pavi Moltó i tot el de Creu Roja. No, això ja ho va fer el senyor Àngel Badalló amb els seus llibres, el company també Jordi Amat, ja van deixar palès del que va ser el Pavi Moltó i va ser la Creu Roja. Però per tant, aquí fa un esment, no? El que hem fet és una recopilació de tots aquests actes. Llavors, després d'això, tenim uns escrits de tots els alcaldes d'aquí de Calella, que encara actualment hi són, tant els que van ser-ho com els que estan encara a l'Ajuntament, alcaldes d'altres poblacions. Han fet un escrit expressament en el llibre, que el podem llegir, no? Llavors ens ve un escrit que també dels Amics de la Poesia, que hi vam tenir molta relació amb el Premi Maria Cardona, que fa la setmana passada o l'altra vam celebrar el 100 aniversari de la seva... I aleshores, després ve la festa ja per ell, bueno, que jo crec que va ser de la manera que va poder marxar més content d'aquest món. Vull dir, aviam, això de poder tenir el cap gros, això, ell sabia, jo estic segur que ell sabia que marxava, però ell sabia que el cap gros aquest, cada vegada que ha sortit, tothom se'n recordaria d'en Jaume. Jo crec que és una cosa que perdura, el record, sí. No? I aquí acaba, que evidentment el seu record perdurarà per sempre, no? Però el cap gros ho fa palès, no? I quan el veus, doncs te'n recordes de l'Abri Pruna. Imagino que aquesta caixa que veu trobar ha estat com la idea, no? D'on va sorgir la idea de fer aquest llibre? Sí, trobar aquesta caixa va ser la idea del llibre. Hi havia una altra cosa que es tenia que fer a nivell de Pavi Moltó, que era trobar-nos un dia, el meu pare ja ho tenia clar, que això es tancava, el grup Pavi Moltó desapareixia, perquè, veiem, no podíem continuar, i aleshores hi era fer una festa amb els socis, i ja estava. Tot això estava previst. Però, clar, al trobar aquesta caixa, vaig pensar, ostres, això s'ha de publicar, perquè, clar, tothom coneix el meu pare per les festes, per aquí i per allà, però, veiem, el meu pare... Ha fet més coses. La gent veurà... Tot el que ha fet. A part del que ha sigut Pavi Moltó i Creu Roja i altres coses que va estar vinculat, va ser un empresari, va ser una persona que a la seva joventut doncs, va fer moltes coses. Avui has vingut a la ciutat de Manjarar, però és un llibre molt participatiu on moltíssima gent ha col·laborat i t'ha ajudat, no? Per nosaltres, aquest és el quart llibre que fem amb nosaltres, vull dir l'equip. El que passa és que s'hi han afegit dues persones més. Aleshores, clar, jo comptant amb la col·laboració, doncs, en aquest cas, d'en Quim Pera, que és l'altre company que hem fet el llibre, que fem els textos, després la col·laboració que he tingut també d'en Jean Gerald Olmos, el maquetador, en Robert Lluís, de Fotofont Calella, que també ha fet fotografia i ha mirat allò, després en Josep Miracle, l'Emi Llorenç, en Josep Montaner, l'Antoni Pla de Munió. Nosaltres hem estat 18 mesos
treballant 18 mesos per fer aquest llibre. El que passa és que ho podíem haver fet potser una mica abans, però el Covid no hi podíem fer visites, no podíem anar per les cases, no podíem fer treball. Mm-hmm. I el treball que era anar preparant fotografies per triar les que ens semblava que eren més idònies per poder tirar el llibre endavant. Recordo que vas venir ja fa uns mesos aquí a la ràdio, a aquesta casa, a demanar doncs, això, que gent que tingués fotografies, textos, doncs, que t'ho portés. Ha resultat efecte aquesta crida? La gent ha respost? Sí. Sí, estic molt content, perquè part de la feina que en fem nosaltres és el recolzament que tens a darrere. Aviam, no es tracta... Quan tires un projecte endavant, t'has de sentir recolzat. En aquest cas, aquesta feina m'ha tocat a mi. Jo he parlat per buscar dades, per trobar gent. Pensa que totes les fotografies tenen peu de foto amb tota la gent que hi surt. Això és molta feina. No és tan sols agafar una fotografia, la poso aquí i ja està. Uns els hem trobat, els altres no els hem trobat. És identificar però, bueno, totes les persones, no? Totes les persones, però bueno, tot i així, en total haurem parlat unes 140 persones, que a més el llibre hi surt el nom de tothom que hem parlat, que ens han dit aquest és aquest, aquest és aquest, aquest és l'altre, escolta, tinc... i han sortit fotografies de veritat impensables. A nivell de dissenyador gràfic, és un llibre doncs, un més visual o què és el que podrem trobar a les pàgines interiors? Bueno, té una mica de transició. Comencem amb força text, està bastant compensat text a imatge i després conforme ja arribem a etapes ja més de Creu Roja, Pavi Moltó, comença a venir una marató d'imatges de saco, però clar, aquí ha estat el repte. Tantes fotos, tants de rectangles, fes... Té 300 rectangles, fes-me algo maco, no? I ha estat molt bé. Ha estat molt bé perquè hem treballat amb un sistema de retícula estàndard, val? Una cosa clàssica, però després, una vegada el teníem, hem anat a trencar-lo perquè no sigui una cosa monòtona a la vista, que sigui un llibre que cada que cop que passes... Que visualment te'l vulguis llegir, no? Sí. Bueno, que te'l vulguis mirar. Sí, sigui atractiu a la vista, cada cop que passes pàgina no has vist la mateixa composició de l'altre plec. Jo diria que molts plecs, pràcticament tots els plecs són diferents. Quan teníem tantes imatges en blanc i negre vam dir, bueno, com li donem algo a aquestes imatges en blanc i negre? I vam començar a pensar i van afegir un toc de color. Té molts detalls. Es pot mirar en tres capes. La superficial, la normal i després, o sigui, després et poses a llegir i tal, però després tens detallets per tot arreu que li donen un toque especial. Quantes pàgines té el llibre? 141. 141 pàgines amb textos i fotografies. Fareu la presentació aquest dissabte, expliqui'ns com serà. Bueno, el dissabte que ve, si Déu vol, a 6:45 de la tarda en el pati del museu. Esperem doncs que de la mateixa manera que la gent ens ha ajudat a tirar endavant aquest projecte ens puguem trobar allà. Farem la festa del llibre, farem la festa del Pai Moltó. Espero i ja m'ho han assegurat que hi haurà també l'avi Jaume. Això és molt important. Després, una altra cosa que hem fet, que també estava pendent de fer, el grup Pai Moltó donarem, bueno, els amics del Pavi Moltó, perquè el Pavi Moltó ja no hi és, els amics del Pavi Moltó donarem un taló de 2.500 euros als voluntaris de l'hospital perquè tirin endavant els seus projectes i les seves coses. Nosaltres, com a entitat sense àmbit de lucre, no ens podem quedar res, de la mateixa manera que hem traspassat al museu, altres entitats que ho hem explicat aquí, doncs quedaven aquests diners. Aquests diners es tenien que donar abans, però degut a la pandèmia no s'ha pogut fer, i esperem també que segur que hi serà el president de l'entitat dels Amics de l'Hospital, senyor Josep Puig, i allà, juntament amb el cap gros, amb l'avi Jaume, li farem entrega d'aquest taló de 2.500 euros, farem un brindis, mirarem de passar-nos el més bé possible i esperant doncs, que el llibre li agradi a tothom. Jo crec que el llibre està bé. La gent que vulgui el llibre, on el podrà comprar a partir d'ara? El llibre, a partir de diumenge... Bueno, allà en vendrem. Allà en vendreu. Per tant, la gent que vingui a la presentació podrà i vulgui marxar amb el llibre, se'l podrà comprar. I si no, doncs a les llibreries d'aquí de Calella, a la Llopa, al Faristol, al Vaixell, a Can Roger, a Can Nogueres... Vull dir que, i espero que no deixar-me ningú perquè no em renyin. De fet, gairebé serà fàcil a partir de la setmana que ve trobar-lo a... Quin preu té el llibre? Quina tirada heu fet? Hem fet una tirada, aviam, no és un llibre per dir... Tirem llibres d'allò. He fet un llibre de 300 llibres perquè quedi constància
de Jaume Pruna. Jo no faig llibres per guanyar-me la vida, perquè si tingués que fer coses per guanyar-me la vida, sembla que no sabré-ho fer, perquè no en sé. Jo el llibre val 25 euros. Mm. Tant valdrà 25 euros el dia de la presentació com a les llibreries. I ja està. Per tant, has fet una tirada de 300 sí. edicions, a veure també si la gent doncs respon i n'heu de fer noves edicions. Bueno, jo crec que no es tracta de es tracta de fer el llibre. El que es fa, queda. Nosaltres tots marxarem, tots hem de marxar, però el que fem, això queda. I això és l'important de la vida, els records. Doncs perfecte, convidem a tothom a assistir a aquesta presentació. Imagino, la gent és lliure, no? L'entrada, que ara amb les mesures Covid sí que hi ha alguns esdeveniments que s'ha d'apuntar. No hi ha cap problema per poder entrar. Tothom que vingui serà benvingut i com més serem, més bé estarem. Doncs recordem, qui vulgui anar aquest dissabte a 6:45 de la tarda, on es farà també entrega d'aquests 2.500 euros a l'Associació de Voluntaris i Amics de l'Hospital. Gerard Olmos, moltíssimes gràcies per ser avui amb nosaltres. Albert Pruna, gràcies. Enhorabona una vegada més per aquesta feinada que hi ha al darrere d'un llibre, que direm, mira, si no són res, però la feinada de 18 mesos, ens comentava l'Albert que hi ha al darrere. Moltes gràcies per ser avui. A vosaltres.